Bona nit. Quan un pensa en pressupostos, s'imagina un munt de números, fulls d'Excel, i és veritat, els pressupostos tenen molts números, però darrere d'aquests números hi ha política. Política en el sentit més ampli de la paraula. Els números dels pressupostos darrere tenen indicis de per on va o per on pot anar la societat. Ens poden indicar si vivim en un país on els que més tenen més paguen o no, ens poden indicar si vivim en un país on les desigualtats creixen o disminueixen, o ens poden indicar, en definitiva, si vivim en un país que tendeix cap a una societat més justa o no. Aquest és el debat polític que s'amaga darrere dels pressupostos i els seus números. I és el debat que avui, a la clau, intentarem compartir amb tots vosaltres. Comencem. La cosa que ens acosta més a l'escenari encara autonomista és que es mantingués la situació de pròrroga, que ja eren uns pressupostos que intentaven anar una mica més enllà, però és evident que per anar encara més enllà necessitem ampliar determinades partides, determinats àmbits. Uns pressupostos prorrogats no els volem. O sigui, ho hem dit sempre. Evidentment, els pressupostos del 2015 no ens agraden. Per tant, prorrogar-los encara menys pel 2016. Ara bé, qualsevol cosa és millor? Doncs aquí ho podríem discutir molt. Aquí també ho discutirem molt, com diu l'Eulàlia. Per discutir-ho tenim avui una taula de convidats d'excepció que us presentaré el primer convidat d'excepció, que és David Caño, que és membre de la Crida Constituent, però sobretot farandulero. Bona nit, David. Bona nit. Bona nit. A la meva esquerra tinc a Núria Labao, que és periodista i membre de la Fundació de los Comunes. Bona nit, Núria. No sé si ets farandulera o no, després... Una mica només. Una mica també. A la punta dreta tenim a Roger Palà, que és periodista de Crític. I farandulero quan puc. Quan puc i quan et deixen. Quan em deixen. Bona nit. Avui pot ser, avui tens... Avui seriositat. I per últim ens acompanya Ferran Espada, que és periodista del diari El Punt. Bona nit. Bona nit. Després parlarem de la faràndula i al llarg del debat connectarem amb l'Àngels Martínez Castells, que és economista i diputada de Catalunya Sí que es pot. Ens explicarà la seva visió i també li podrem fer preguntes. Dit tot això, acabem de sentir a Junqueras i acabem de sentir a Reguant. És aquest el punt de gran discussió? És Esquerra Republicana i la CUP qui ara mateix està portant el pes del debat? Sí, home, jo crec que ara mateix el pes del debat en tant que si situem el debat en el que és la negociació, imprescindible, perquè jo vull recordar que Junts pel Sí no té majoria absoluta i en algunes veus de Junts pel Sí que a vegades sembla oblidar-se de que no hi ha majoria absoluta. Suposo que perquè volen situar la CUP en un escenari de sotmetiment incondicional, no sé ben bé per la signatura. Incondicional. Incondicional. És evident, però Junts pel Sí, la realitat és que no té majoria absoluta. Per tant, cal una negociació amb un soci, en aquest cas soci prioritari, que és la CUP. Si la negociació es fa amb els termes que han dibuixat una mica les intervencions de Reguant i de Junqueras, jo crec que hi ha punts en comú i, òbviament, crec que el pes d'aquesta negociació l'ha de portar Esquerra Republicana, no tant com Esquerra Republicana, sinó com el seu president és, diguéssim, qui ha ideat aquests pressupostos, amb la CUP. A partir d'aquí, si voleu, després parlem de la posició d'altres socis del govern que a mi em semblen profundament deslleials. Roger, tu havies parlat, tu ets un dels que fa servir molt el terme de pressing CUP, o l'has fet servir, o no sé. Bueno, apareix, això està present a les xarxes socials, diguem-ne. Creus que estem davant d'un pressing CUP? No, a veure, jo faria notar un petit detall, que, a veure, en una situació convencional, en un Parlament de qualsevol país del món, que una coalició de partits que
que està liderada i presidida per un representant d'un partit, si es vol dir així, liberal, liberal conservador, com és Convergència Democràtica de Catalunya, val? És a dir, en un país convencional que una formació d'aquestes característiques ideològiques estigués negociant uns pressupostos amb una formació anticapitalista, val? És implantejable, no passa enlloc. És a dir, per una raó molt senzilla, perquè entre la formació liberal conservadora i la formació anticapitalista hi ha un ampli ventall d'opcions que probablement permeten acords i permeten pactes. Per què ens trobem en aquesta situació? Penso que és important emmarcar-ho en aquest sentit. Si ens trobem en aquesta situació perquè hi va haver uns partits polítics que en les eleccions del 27 de setembre del 2015 es van presentar amb un programa i amb un format i amb uns marcs molt marcadament independentistes, de manera que el Parlament que va sortir venia molt condicionat per aquest marc i aquest marc d'alguna manera impossibilita que Convergència Democràtica o Junts pel Sí arribi a acords amb altres formacions que no siguin independentistes o nítidament independentistes. En principi això és el que sembla que es desprèn d'aquest Parlament. Per tant, aquí estem abocats a una negociació molt complexa que té diguem-ne, que si no fos ja de per si prou complex amb el fet que és una formació anticapitalista i després una formació, diguem-ne, liberal conservadora, té un punt més de complexitat, que és que si estan negociant és precisament perquè se suposa que els programes d'aquests partits, els acords als que han arribat d'investidura i de suport, és perquè se suposa que aquí s'han de fer passos cap a algun tipus de consecució que impliqui certs elements de ruptura amb l'Estat. I aquí ens trobem amb dos dilemes. Primer de tot, que tenim un resultat el 27 de setembre molt ajustat, que no és una majoria explícita independentista, perquè es queden al 48% dels vots, i és cert que hi ha altres formacions, diguem-ne, com Catalunya Sí que es pot, que no es manifestaven ni a favor ni en contra, per tant, però explícitament independentista no arriba a superar el 50%. I de l'altre, que és que encara que contempléssim això com una majoria que habilités a emprendre passos de ruptura amb l'Estat, això té una complexitat molt important. Vull dir, no és en plan anem a fer la independència. Això implica una sèrie de coses importants. Per tant, aquí tenim un debat de molta complexitat i que en aquests moments a mi em fa la impressió que no pinta molt bé. Potser és una impressió. Yo creo que la CUP está volviendo a ser la CUP, que se está librando un poco del chantaje y el pressing CUP que se le impuso durante la votación del gobierno, la investidura de Puigdemont en este caso, y que volver a situar entre las demandas de la CUP para aprobar el presupuesto está la de desobedecer el techo del déficit, que eso implicaría no solo desobedecer a Montoro y al Estado central, sino también los dictados de la Troika. Entonces yo creo que ese gesto de la CUP de poner en el centro otra vez un eje fundamental, de llamarlo así, si queréis, de ruptura, que sería en términos de la CUP, pero también de transformación fundamental o de detener el sufrimiento que están imponiendo a las poblaciones del sur de Europa esta situación, esta Europa antidemocrática, volver a situar el eje de la austeridad en el centro del debate público, más allá, y esta ya es una opinión mía, de que el procés haya conseguido muchas veces escorar ese debate hacia otros lugares, creo que es una muy buena noticia. David. Sí, no, jo crec que una mica amb la línia del que deia el Roger, quan es va decidir tirar endavant aquesta legislatura, s'acceptava i s'assumia aquesta complexitat durant els 18 mesos, i en aquest sentit els pressupostos eren un dels elements cabdals que estaven allà. Aquí crec que més enllà d'entrar en partides pressupostàries, el Junqueras diu que són els pressupostos més socials en relació a què? Els de l'any passat, els de 2010, és a dir, clar, el que nosaltres hem vist són pressupostos que acaben convertint en semiestructurals algunes retallades, algun marc de privatitzacions, molts elements, moltes partides que quan la CUP es va presentar deia que ho feia precisament per intentar combatre les polítiques de l'austeritat, la lògica de les retallades,
venia a ser la proposta de les classes populars per fer fora un sistema, un marc desigual, desemmascarava formes de corrupció, etc. Llavors, per no entrar en partides molt concretes, semblaria de lògica, més enllà de si són socials com els de l'últims o els de fa X temps, seria plantejar-nos si acaben sent uns pressupostos d'obediència, d'acatament i de subordinació a Montoro, per exemple. És a dir, són pressupostos que... Avui ha sortit, no? Em sembla que fa unes hores es va, en una entrevista, em sembla que era algú d'Esquerra Republicana que deia que l'acompliment del dèficit era una condició... Llavors aquí jo penso... El secretari de... Penso que per un costat tenim l'assumpció de tot el marc de les polítiques d'austeritat que ja ni es plantegen, s'estan assumint. Ella deia que justament la CUP està tornant a fer això, no? Dic en la proposta, a l'hora que jo estic d'acord en presentar aquesta setmana la totalitat dels pressupostos, amb la proposta que en primer lloc sembla que està sobre la taula de pressupostos de Junts pel Sí. La segona cosa és si en el marc de les negociacions, que encara no estan acabades i per tant es pot superar tot el sistema d'acceptació de les imposicions que més o menys venen en el marc de l'estat espanyol. El topall de dèficit, subordinació al FLA, suspensió de les lleis pròpies que es van intentar aplicar, suspensió dels sistemes de recaptació... És a dir, hi ha valentia per intentar superar aquests esculls o bàsicament són gestió d'engrunes que són partides que es van movent però no hi ha aquesta voluntat de superació d'aquesta subordinació. I crec que en tercer lloc hi ha tot el marc del manteniment, ja ho he dit, de les retallades i dels marcs de privatització i també quines han estat les polítiques que s'han desenvolupat per part del govern durant aquests mesos que ja s'està tirant endavant. Ja no si s'ha legislat, avui s'ha presentat una de les primeres lleis de la desconnexió, etc. però fins fa poques setmanes ens vam adonar que vam veure com, per exemple, fins i tot es vetava el debat de l'ILP d'educació, per exemple, que crec que era un element polític prou sòlid, o una proposta també en marc educatiu, per exemple, quan plantejava desconcertar les escoles de l'Opus Dei, que són unes partides de 100 milions d'euros anuals. Això té una plasmació pressupostària. Clar, té una plasmació, i allà es va veure que no. Per tant, hi ha una aplicació real de les polítiques en marcs neoliberals, però alhora, quan estem en el debat pressupostari, se li demana a la CUP que tingui responsabilitat política, que tiri endavant tot un sistema de pressupostos. Ara que dius se li demana a la CUP, anem a veure aquest vídeo. Jo ni m'imagino que la CUP no pugui aprovar el pressupost. Perquè per part nostra es va complir i en Mas va fer un pas al costat. I ara jo vull que la CUP compleixi els seus compromisos. Suposo que també estem en un moment de posicionament, no? De que tothom diu, ei... Sí, el que passa és que hi ha uns posicionaments una mica estranys, perquè, com deia el senyor Palà, si visquéssim en un país convencional, doncs hi ha coses que serien estranyíssimes que passessin, com per exemple que un govern presidit per un liberal conservador negociï uns pressupostos amb uns anticapitalistes, però encara seria més estrany que aquests anticapitalistes facin president amb aquest liberal conservador, i caram, que jo sàpiga, el senyor Carles Puigdemont és president gràcies a que els anticapitalistes el van fer president, la qual cosa ens indica que no estem ni en un país convencional ni en un escenari polític convencional, i aplicar a vegades receptes convencionals d'anàlisi al que està succeint a Catalunya doncs porta una mica a engany. És veritat que hi ha un pressing CUP, però prèviament va haver un pressing ERC. Acabem de veure el senyor Homs com fa el pressing CUP, però el senyor Homs, abans de fer el pressing CUP, feia el pressing ERC. Bé, anem a veure el pressing ERC. El tenim por ahí, que és... No es tracta de pujar per pujar les rendes altes. Per nosaltres és irrenunciable que el model impositiu sigui redistributiu i progressiu. Si això passa perquè les altes i les baixes es toquin o perquè el tram autonòmic de l'IRPF es toqui, sí. Podríem dir que és irrenunciable. Jo crec que pot haver-hi un acord, i tant, crec que pot haver-hi un acord. I és més, jo crec que si hi hagués un acord seria molt bo, i seria molt positiu, i seria molt millor que si no hi ha un acord. Per tant, què farem? Treballar per l'acord? I vostè em diu, això s'assembla a l'escenari de l'època de la investidura, de la tardor. Doncs, bueno, en alguns aspectes s'assemblarà.
No hem vist exactament el pressing air. El veiem, el voleu veure, el pressing air? Vinga, va, que ens hem despistat. Anem al pressing air. Jo demano en el conseller Junqueras, en el vicepresident Junqueras, que el que hem de fer és tenir una agència tributària, no pujar impostos. Perquè si no estarem generant l'expectativa que aquí hi ha marge d'incrementar els ingressos quan aquest marge no és real i no ens arregla els problemes de fons que tenim, perquè no té sentit econòmic aquesta decisió en la línia de crear llocs d'ocupació. Jo confio que Esquerra no fallarà i demano que no falli, i que si es volen reivindicar, que em sembla molt bé, doncs que es reivindiquin, però que sobretot no perdin de vista quina és la prioritat, i la prioritat és que hi ha d'haver unitat d'acció. Jo veig Esquerra molt pendent de la CUP, molt pendent de Catalunya Sí que es pot, molt pendent de la Colau. El Front Popular. Convergencia siempre quiere unidad de acción, pero no liderado por los demás. Siempre que ellos puedan dar las órdenes y los demás ponerse en fila, ¿no? Solo quería decir una cosilla. Dejad de decir que Convergencia es liberal y que Mas es liberal. Son neoliberales, que es una cosa bastante distinta. No son como progresistas en lo social con algún toque así, ¿no? Son personas que piensan que todas las relaciones sociales tienen que estar bajo la égida de la producción de beneficio, y eso tiene unas consecuencias de modelo social muy claras, ¿no? Y es precisamente cuando estamos diciendo en una situación normal la CUP no estaría, un partido como la CUP anticapitalista no estaría en negociaciones como un partido con Convergencia. En un país normal, digamos, o en otra situación donde no existía este marco, un partido como Convergencia estaría totalmente hundido en la miseria. No estaría como, o sea, ahora tienen un presidente, tienen la capacidad de refundarse y todavía, mira que se ha anunciado su muerte muchas veces, pero todavía tienen la capacidad de marcar agenda, de estar en el gobierno, que eso le permite unos ciertos márgenes de comodidad a la hora de planificar cómo va a ser su evolución para poder seguir existiendo, intentando borrar todo ese pasado de corrupción, de ser los primeros en aplicar recortes, hasta que se dieron cuenta de que había un sustrato social, que es este que está en contra de la austeridad de los recortes, pero que también es el que ha asociado a eso a la idea de poder tener un país, ser independientes. Cuando vieron que esa ola social, esa sociedad catalana iba por un lado, ellos se subieron a ese carro. Entonces, como recordar un poco eso también, ¿no? En un país normal, Convergencia no tendría la hegemonía. Dos detalls. De tota manera, jo crec que les esquerres en aquest país, ni les que estan al govern ni les que estan, diguéssim, a l'oposició, però com a socis prioritaris del govern, no han de tenir pas cap por al pressing. El pressing ERC va comportar que Artur Mas deixés de ser cap de llista a les eleccions. El pressing ERC, per la llista única, famosa llista única, el que va comportar és que Artur Mas deixés de ser cap de llista i es guardés el roc a la faixa, això sí, de ser el candidat a la presidència. El pressing CUP, en el seu dia, el que va comportar és que Artur Mas deixés de ser candidat a la presidència i se n'anés cap a casa. Vull dir que aquells que apliquen la tàctica del pressing potser haurien de començar a repensar-s'ho. I sobre el tema pressupostari, a veure, hi ha dues formes d'entendre aquest pressupost. És veritat, com una palanca dins del procés de trencament amb l'estatus quo que representa l'estat espanyol, o com un instrument per transitar cap a l'objectiu final, que en tot cas per al govern que representa Junts pel Sí seria la Constitució, el procés constituent cap a la República, doncs un instrument per transitar de la millor forma possible. Jo crec que tot és millorable, però que hi ha poques diferències entre la CUP i Junts pel Sí de que amb un pressupost autonòmic es puguin fer molts més canvis en relació a lo que són polítiques socials. I un dels exemples sobre les polítiques que ha fet el govern i que han començat a posar nerviós a molta gent, per exemple, en el cas sanitari, és la desprivatització del sector sanitari que ha impulsat el conseller Comín i que, evidentment, ha posat dels nervis tot un sector important amb interessos considerables dins d'aquest sector. Fins i tot alguns vinculats al propi govern, al propi soci de govern, vinculats a Convergència, amb algunes actuacions que jo considero fins i tot des del meu punt de vista deslleials cap al conjunt del govern.
Deslleials per part de Comín? No, de Convergència, en el sentit de que algunes declaracions que jo he sentit... Hem de sentir el senyor Homs, perquè el senyor Homs semblava que estigués parlant del govern de l'oposició. Quan tu afrontes amb les eines que tens com a autonomia, no pas com un estat, perquè quan parlem de desobeir el sostre de dèficit i plantar cara a la troika, home, no li demanem a Catalunya o al govern català que està en un procés de construcció d'un estat propi que tampoc podria tenir la força... Yo no veo cómo los presupuestos contribuyen a la construcción de ese Jo el que vull dir Estado és que el que propio. no podem demanar al govern català i a un país que està en procés de construir el seu propi estat, el que no li demanem a altres estats. És evident que a Grècia no li demanem que planti cara a la troika. Sí, se lo hemos pedido. De hecho, una época lo hizo. Però hem comprovat la dificultat immensa que representa desobeir determinades posicions imposades des dels poders econòmics. I així i tot, el que s'ha de fer és acumular forces. I aquesta acumulació de forces, òbviament, jo crec que la Catalunya actual, en què hi ha un viratge claríssim cap a l'esquerra, la Catalunya actual, amb un estat propi i amb aquest viratge, pot formar part d'aquesta acumulació de forces i pot contribuir moltíssim en aquesta tendència a canviar el que són les imposicions dels poders econòmics. Però no li demanem a Catalunya que faci coses que no poden fer ni tan sols aquells que tenen estats constituïts. Jo arran de les declaracions que hem vist del senyor Homs i una mica agafant el fil de tot el que anem dient, a mi em fa l'efecte que Convergència no ha assumit encara els resultats del 27 de setembre. I els resultats del 27 de setembre podran agradar més o menys. La Núria deia que gràcies al procés semblava que Convergència encara aguantava, diguem-ne, no? El que tenim en aquests moments és que Convergència estrictament té 30 diputats al Parlament, poca cosa més, hauríem de veure els independents que li poden ser afins o no, que si mirem el global dels diputats independentistes, sumant els diputats de Junts pel Sí i els de la CUP, hi ha clarament un reequilibri de forces molt important dins del mateix sobiranisme, en què pràcticament està anivellat l'eix esquerra-dreta, tenint en compte que l'eix d'esquerra ha incorporat 10 diputats anticapitalistes, és a dir, que és un eix d'esquerra escuradet cap a l'esquerra, que a més a fora tenim, diguem-ne, a fora del marc estrictament independentista, tenim per una banda 11-12 diputats de Catalunya Sí que es pot. A veure, aquí hi ha hagut un gir important. Això Convergència no ho ha assumit. No ho ha assumit i em fa la impressió que hi ha moltes ganes en alguns sectors de Convergència d'estripar la baralla. És a dir, hi ha molts sectors per fer unes noves eleccions, tan bon punt puguin convocar-se, que això serà a partir del dia 3 d'agost, en què farà un any de l'últim avançament electoral i ja, diguem-ne, el president Puigdemont quedarà habilitat legalment per poder dissoldre el Parlament i convocar unes noves eleccions. Però, en tot cas, a mi em fa l'efecte que hi ha ganes de trencar la baralla en alguns sectors de Convergència, és a dir, alguns sectors que consideren inclús que el 27S és un accident i que el resultat és un accident. Recordem que el president Mas, quan va fer aquell famós pas al costat, pas enrere, o com se li vulguem dir, va parlar inclús d'un acord que corregia les urnes. Fixem-nos que aquí jo crec que una mica la semàntica el va trair, perquè hi ha un relat que s'està intentant imposar dins d'aquests sectors convergents més intransigents, diguem-ne, de que s'ha d'anar a unes noves eleccions i anorrear la CUP. La CUP és un accident de la història, la gent va votar la CUP perquè hi havia un moment molt concret, perquè hi havia un lideratge molt important de David Fernández i la CUP que ja és simpàtica, ara la gent ha descobert que és la CUP i ara la CUP serà anorreada en unes noves eleccions. Aquest relat existeix, pot ser, el podem comprar més o menys, però existeix. Per tant, hi ha moltes ganes de gent amb ganes de trencar la baralla. I el problema, no és un problema, és una constatació, diguem-ne, que dins la CUP també hi ha molta gent amb moltes ganes de trencar la baralla, lògicament, perquè vam veure com va arribar la CUP al mes de gener, fortament dividida, amb una part molt important partidària d'anar a eleccions i de no investir Artur Mas, és a dir, per tant, ja hi ha molta virulència dins la CUP cap a que aquest acord no funciona o inclús no s'hauria d'haver fet. Clar, i a més, per acabar-ho d'arreglar, el tercer actor, que és Esquerra Republicana, és l'actor
a qui menys malament li podrien anar unes noves eleccions, perquè a Convergència sap positivament que unes noves eleccions, estem veient totes les enquestes, sap que li poden anar molt malament. La CUP pot patir també en unes noves eleccions, és evident. Esquerra Republicana... No li sol importar, no? Bueno, no ho sé si li importa o no li importa, però en tot cas, en el moment clau en què es podia haver anat a unes noves eleccions, va fer una pirueta bastant estranya, com investir Puigdemont. És a dir, que jo dic, i Esquerra, en aquests moments, Esquerra a mi, jo sempre he vist quan Esquerra va seguir una estratègia molt... perdonant els companys d'Esquerra, per dir-ho així, però va seguir una estratègia molt rajoiana, diguem-ne, durant les negociacions entre la CUP i Junts pel Sí, que va consistir bàsicament en posar-se de perfil i que anés passant. Per què? Perquè, en certa manera, Esquerra sortia guanyant de tot el que pogués passar. És a dir, si anaven a noves eleccions, Junts pel Sí no es repetiria, amb la qual cosa tenien la possibilitat de guanyar les eleccions. Si no hi havia noves eleccions, tenien govern. Per tant, una mica van fer un deixar passar. I ara també és l'actor, diguem-ne, l'actor que podria fer de mediador, no?, per evitar un trencament, perquè està allà al mig, i quedarà bé, no? Que en certa forma tampoc et portaria molt que hi haguessin eleccions. Per tant, tot això, si a tot això sumes el fet que el resultat electoral dels favorables a la independència tampoc és aplastant, no? És a dir, home, és que si tinguessis un 60% dels vots, dius tu, tira milles, no? Però és que no el tens, 60% dels vots. Clar, si sumes tot això, aquí es genera, doncs, la sensació que és molt difícil, no? No sé com ho veuràs tu, però que és molt difícil avançar. Jo crec que analitzat així com una mica amb calma és bastant lògic el que està passant. És a dir, quan la CUP decideix tirar endavant la legislatura, no és només que situï a Mas l'element i dir és Mas i tirem endavant o no, sinó que la CUP el que intenta buscar i cercar són les garanties reals que aquesta legislatura, que aquest procés de ruptura amb l'estat espanyol es farà amb les garanties necessàries perquè acabi en èxit. I es plantegen diferents coses, entre elles la declaració del 9 de novembre, però també el lideratge molt clar d'Artur Mas allà davant, que és un dels condicionants, no només que es tira endavant la legislatura a canvi de que Mas s'aparti, sinó que hi ha diferents condicionants, que aquella declaració s'ha de desenvolupar i s'ha d'anar eixamplant via annex, té unes potencialitats. Per una altra banda, quan vinguin els marcs de desafiament amb l'estat espanyol, perquè tu estàs planificant el teu marc de desconnexió, tu has de ser valent o has d'anar fent gestos i polítiques, articulació, lleis, etc., per intentar anar preparant aquest terreny. En el marc dels pressupostos es diu no només incomplir les polítiques d'austeritat de la troika, sinó de dir per què no es desobeeix el topall de dèficit que imposa l'estat espanyol i per què no es planifica si el 2017 s'ha de desconnectar del FLA, com es farà, perquè tot això no s'hi vol entrar. Es van plantejant pressupostos merament autonomistes, però després, i per acabar, també entenc que clar, a part que els pressupostos també acaben perpetuant i mantenint certs privilegis que ja són heredats de per sempre dels sectors més dirigents, etc. Això que es pot entrar, hi ha un punt que Esquerra Republicana i els independents per mi sí que tenen un paper clau, perquè quan l'aritmètica de setembre era endimoniada i es deia que si es volia dur la independència a guanyar, que fos una independència real, s'havia d'augmentar per a la base social, sobretot de l'esquerra, es plantejaven una sèrie de mesures que anaven amb el marc dels pressupostos socials, de plans de xoc concrets, etc., i que, a part de que no s'estan fent, Esquerra i els independents poden acabar optant per tensionar els sectors de Convergència cap a pensar en clau de país d'èxit d'independència, o poden acabar fent el que han estat, des del meu punt de vista, fent fins ara, que és sondejar o surfejar en els equilibris interns de la seva candidatura i sempre situar-se al costat perquè Convergència no es tripi i, per tant, quan tu vas avançant i tu has d'augmentar per l'esquerra, has de fer pressupostos socials, has d'anar cap a un procés constituent articulat des de la base. És evident que els sectors més privilegiats de Convergència arribaran a un moment que no poden compartir el marc de les polítiques necessàries i, per tant, ja no els hi serveix aquest instrument i el volen trencar. I jo crec que aquesta reflexió es veu en certes votacions que s'han fet en el Parlament. He ficat abans el cas de votar a favor de mantenir els concerts a les escoles de l'Opus Dei, que és una cosa molt claríssima, però amb un fotimer de votacions que moltes vegades s'han marcat al costat del PP per mantenir els privilegis aquests. Si em deixeu, me diuen que tenim a l'Àngels Martínez Castells al telèfon. Hola, Àngels, ens sents? Sí, bona nit, bona nit. Bona nit. Ens has estat sentint? Us he seguit amb molt interès.
Com ho veus? Home, a mi em sembla una mica trist, no? Sembla que els pressupostos generals d'aquí de Catalunya han de ser una mena d'instrument polític per utilitzar quan, de fet, són una gran eina per fer polítiques redistributives, per fer polítiques assignatives, i el resultat, és a dir, si hi ha dèficit o no hi ha dèficit, que pugui desafiar la troica i tot això, és un resultat final que pot ser que sí o pot ser que no, però que en qualsevol cas el primer que caldria tenir present és si amb els pressupostos es aconsegueix una millor distribució de les rendes, és a dir, més equitat, i es aconsegueixen finançar amb suficiència tots els béns i serveis públics que calen. I després ja veurem quin és el resultat de les sumes i les restes. Per tant, des del punt de vista dels ingressos, intentar fer totes les polítiques progressives per redistribuir millor la renda i per tenir ingressos suficients, però sempre progressius, no de trascantó, ni regressius, evidentment, i, per altra banda, assegurar el que ha d'assegurar a la Generalitat de Catalunya, que és que tothom tingui ensenyament, assistència, educació, sanitat, etc. I el resultat, és a dir, de la suma i de la resta, doncs ja es veurà, però no posar-ho a davant com un objectiu, és que hem d'aconseguir fer uns pressupostos, per entendre'ns, estic fent una caricatura, amb dèficit per desafiar la troica. Ja es veurà si realment el que cal per Catalunya són uns pressupostos molt més expansius per atendre les necessitats de la gent, doncs ja veurem si després ens ho plantegem o no. Però mai a priori com un instrument, perquè això és començar la casa per la teulada, la meva manera de veure. En Ferran deia que potser un estat no es pot permetre entomar la dificultat aquesta, no?, de crear un estat i desafiar la troica. Tu t'has mirat els pressupostos? Sí, me'ls he mirat per sobre, sí. I abans deies, no és un fi en si mateix, sinó que hem de veure què ens diuen els pressupostos. És un instrument, els pressupostos són un instrument, però un instrument que forma part d'unes grans prioritats que sobrepassen a Catalunya, sobrepassen l'Estat i sobrepassen, és a dir, que hi ha en el món una onada de desigualtat en les distribucions de la renda i de la riquesa, i els pressupostos, com a instrument, com a palanca, hi juguen també un paper. I el que primer ha de fer el Parlament de Catalunya, a proposta del govern, és veure si juga a favor d'incrementar aquestes desigualtats o més aviat de reduir-les. I tu creus que els actuals juguen... Incrementen la desigualtat. Jo pel que he vist, incrementen les desigualtats. És a dir, incrementen en la llei, sobretot d'acompanyament dels pressupostos, incrementen les desgravacions, les subvencions, per mi, continuen tenint un biaix de classe evidentment justificat per l'acció dels lobbys que busquen les seves deduccions i les seves desgravacions, i sobretot ja et dic, amb la llei d'acompanyaments hi ha una mercantilització dels serveis públics doncs, que no m'agrada gens, és a dir, per dir-ho amb una imatge gràfica, la creació de petits barnaclínics a tots els hospitals, la possibilitat, vaja, que es creïn petits barnaclínics a tots els hospitals públics de Catalunya, i no em sembla just. Em sembla que Ferran et volia fer una pregunta. Sí, tant. La pregunta és, com veu l'Àngels, la dificultat que representa per fer uns pressupostos més redistributius quan més del 80% dels pressupostos són d'adjudicació ja anterior, no recordo com es diu. Amb despeses finalistes, no? Exacte. Són partides finalistes. Quan tu has de... És a dir, perquè els telespectadors ho entenguin, si a l'estat espanyol, que esperem que així sigui, hi ha un canvi real, hi ha un govern d'esquerres, dins dels
dins dels límits, que tampoc no tot és fàcil, però dins dels límits que marca l'escenari mundial de globalització, disposarà de tots els atributs per canviar els pressupostos fins allà on vulgui. Però quan aquí tenim partides finalistes en més del 80%, com es fa? Mira, d'entrada et diré que la sanitat, aquí tenim molta més sanitat concertada que no pas a la resta de l'Estat. Però al marge d'això, que per mi ja seria una manera de redistribuir la renda amb un biaix, no amb un biaix concret, perquè hi ha molta més gent, diguem, de la que s'entén que és la del 90% o de la immensa majoria de la població, que pot utilitzar amb el màxim rendiment pel bé comú els serveis públics. Però al marge d'aquesta qüestió, el que tu pots fer sobre uns pressupostos injustos que et tenen de l'Estat i que et condicionen els teus és agreujar aquesta desigualtat o compensar-la. I a mi em sembla, vull dir, potser em pots convèncer del contrari, però el que a mi em sembla és que, tal com estan plantejats els pressupostos de la Generalitat, el que fan no és corregir o reequilibrar les desigualtats que venen plantejades dels estatuts del PP, dels estatuts de l'Estat, sinó que van amb la mateixa línia, no marquen prioritats diferents. Ja sé que hi ha un gran condicionant, no dic ni molt menys que es tingui una vareta màgica, en absolut, però que en canvi sí que pots marcar les necessitats. I en tot cas, el que jo penso que hauria de fer el senyor Junqueras és ser molt honest i dir, miri, m'agradaria fer els pressupostos més socials de la història de Catalunya, però no puc. No intentar vendre'ns, d'alguna manera, la mentida de dir no, és que són uns pressupostos molt socials i no estic molt content. No, escolti, si vostè realment té consciència social, faci uns altres pressupostos o reconegui que no els pot fer. I reconegui dient aquests són així, però els propers seran d'una altra manera. Però resulta que si veus la llei d'acompanyament dels pressupostos, que ja implica molta més filosofia, diguem, pressupostària o redistributiva, que no pas les partides una a una, te n'adones que la mercantilització de lo públic està entrant perfectament en el govern de Junts pel Sí. No està entrant i està fomentant-se en el govern de Junts pel Sí. I és per això per lo que no em sembla que faci compensació amb l'orientació dels pressupostos de l'Estat, sinó que al contrari els agreuja. Àngels, en Roger també et volia comentar alguna cosa. Molt bé, d'acord, amb la Roger. Com estàs, Àngels? Mira, no, jo volia una pregunteta. Catalunya sí que es pot? Es planteja o es podria plantejar en algun moment la possibilitat de negociar un vot favorable o algun tipus de suport als pressupostos de Junts pel Sí, en cas que aquests pressupostos canviessin molt? Ho dic també amb una clau, amb la clau de que el 26 de juny tenim eleccions a l'estat espanyol i que caldrà veure també quines majories queden a Espanya i fins a quin punt els diputats de Convergència i els diputats d'Esquerra a Madrid poden ser o no decisoris a l'hora de decantar majories, no? És a dir, es planteja o és plantejar-la un escenari d'hipotètica negociació entre Catalunya sí que es pot i Junts pel Sí? O ja és d'entrada no i de final no? No, és que, Roger, saps què passa? Que, a veure, jo entenc la teva pregunta i crec que tens tot el dret de fer-la, però és que em sembla que no em parles de política, em sembla que em parles de politiqueria. I crec que, i amb tot el carinyo, t'ho dic, i que consti, que no m'agrada. És a dir, esclar que Catalunya sí que es pot plantejar, també es pot plantejar, però crec que es trairia ella mateixa, tot i que, evidentment, a Catalunya sí que es pot, hi ha una ànima o unes ànimes molt plurals, no? Però és que no es pot... A veure, si el govern de Junts pel Sí no s'agafa seriosament els pressupostos, crec que la gent d'esquerres o la gent conscient que està al Parlament sí que se'ls ha d'agafar seriosament i sí que s'ha de donar de l'abast que significa, fins i tot per fer pedagogia política i per no separar-se de la gent, el que significaria aprovar aquests pressupostos que tenen tan imbricada aquesta ànima mercantilitzadora
i fan aquestes trampes tan evidents en relació, per exemple, a l'increment de la desigualtat social. És a dir, amb aquests pressupostos no és veritat que s'avanci cap a un procés constituent, es continua el tarannà neoliberal, com molt bé deia el Núria abans, dels pressupostos anteriors, i no veig el que s'hi pot jugar, el que s'hi pot guanyar. Al contrari, jugar-hi és cada vegada més allunyar-nos de les persones i de les seves necessitats i no respondre amb serveis públics, amb sous dignes, dependents de la Generalitat, el que en aquest país necessita. És que, fixa't, ni una sola mesura contra el frau fiscal. Es diu, inspectors, es dotarà millor, però d'una manera molt vaga, no? Potser es dotarà més bé d'inspectors, per exemple, i inspectors de treball, amb totes les condicions precàries que està patint el món laboral en aquests moments. No hi ha... L'acompanyament... Perdona, acabo de seguida, les mesures d'acompanyament són a favor precisament d'això, de més mercantilització, més precarietat i menys salut. Però en canvi... Imagina't, Núria, Àngels, perdó, que ara, evidentment, presentareu l'esmena a la totalitat i molt probablement, si no hi ha cap sorpresa d'última hora, els pressupostos tornen al govern, no? Però imaginem que ara Junts pel Sí presenta uns pressupostos que potser tiren una mica més cap a l'esquerra o que potser obren joc a certa negociació, diguem-ne. No us imagineu cap escenari de negociació, diguem-ne, per poder estirar una mica la cosa cap a l'esquerra? No ho veieu, això, eh? Home, si hi ha un canvi de prioritats, sí, però llavors caldria preguntar què hem estat jugant. Clar, si hi ha un canvi de prioritats dels pressupostos i de sobte sí que s'accepta, per exemple, que els impostos directes siguin més grans que els impostos indirectes. Per tant, això vol dir que es grava, per exemple, les riqueses, les fortunes, els grans capitals. És a dir, si es fan coses que es poden proposar i que realment canvia de signar els pressupostos, home, jo penso que llavors, clar que s'han de pensar, però llavors el que no tindria cap sentit és perquè hem presentat aquests pressupostos que hem presentat ara. No, en David, que... Endavant, David. Sí, jo només compartint molt el rebat que estaves fent i que hi ha una contraposició entre el que és la situació d'emergència social que es viu actualment i tota la lògica de les polítiques neoliberals, privatitzadores, etc., de retallada de drets de les darreres anys de polítiques que s'han fet a Catalunya. El fet de, si hi ha un 80% que dèiem que era finalista, i em plantejava o que intentàvem com argumentar des d'aquí era que si es superava el sostre de dèficit per una banda, per tant s'aconseguien més diners per acabar-vos revertint en polítiques socials concretes que faciliten les formes de vida en general de la gent, i una segona, s'intentava introduir nous sistemes de recaptació que superessin tots els impostos suspesos o anul·lats i, per tant, desafiar en certa manera l'estat espanyol, introduint un nou sistema de recaptació més enllà també d'introduir impostos als bancs, als habitatges buits, als centrals locals, etc. És a dir, tot un paquet de partides considerable, però que introdueixen el desafiament i la desobediència en el marc de l'estat espanyol. Si vosaltres, en aquest sentit, podríeu donar suport a mesures d'aquest estil que, evidentment, facilitarien majoritàriament les condicions de vida quotidianes de la gent d'aquest país. Però que això suposarien un desafiament a l'estat espanyol també sostingut per part de Catalunya Sí que es pot en el marc de la política catalana. Jo no puc parlar en nom del grup de Catalunya Sí que es pot, jo et puc parlar, per exemple, com una de les veus de Catalunya Sí que es pot, i el que jo entenc personalment és que si es proposen unes mesures, si el Parlament de Catalunya ha aprovat unes mesures, per mi aquestes mesures són
Vaja, tinc molta més obediència al Parlament de Catalunya i als representants del poble de Catalunya que no pas al Tribunal Constitucional. Això que per mi és evident. Si d'això em vols dir desobediència, no passa res. M'he passat la vida desobeint i gràcies a això, malgrat la meva edat, soc jove. Entens? Vull dir, no hi ha cap problema en relació a això. Però jo sóc una veu només de Catalunya Sí que es pot. Però per mi el problema no és aquest, és a dir, per mi el problema davant dels pressupostos no és si desobeeixo o no desobeeixo. Si cal, desobeeixo. I si m'ho puc estalviar, doncs mira, no passa res, m'ho estalvio. El problema per mi és, aquests pressupostos realment atenen a les necessitats d'educació, de sanitat, d'assistència a la gent que no té ajuda, que té problemes d'autonomia, etc de Catalunya. Aquests pressupostos donen les inversions suficients, aquests pressupostos tracten com cal la recerca i el desenvolupament, aquests pressupostos asseguren que el sector públic es manté públic en totes les seves esferes, la qual cosa vol dir que és universal, que és equitatiu, que és d'accessibilitat immediata, etc. Totes aquestes coses. Per mi això és el fonamental a l'hora de plantejar uns pressupostos. I després tot l'altre, davant de tot això, per mi pren poca importància. És a dir, què necessitem? Com a societat, què necessitem? Com podem aconseguir ser una societat més equitativa, més democràtica, més igualitària, que entre les dones i els homes no hi hagi tantes diferències, per tant que hi hagi més igualtat de gènere, que entre les classes socials hi hagi més equitat, que no hi hagi tantes diferències entre barris rics i barris pobres. Anem a fer això. I després el resultat ja veurem. Hem de desobeir per aconseguir-ho? Doncs molt bé. Però primer plantegem-nos seriosament. David va fent que sí amb el cap, diu, mira, Àngels... Qui fa que sí amb el cap? Perquè ara no et veig. No, que en David, que al final has dit, bueno, si hi ha un escenari on aquestes qüestions es posin sobre la taula, pues ha dit, no, benvingut sigui. Àngels... Perdona, jo només dir al David que per mi no és cap problema desobeir, que vaja, que crec que la història avança gràcies a la desobediència. Clar, aquí al costat fa un moment, quan David feia aquesta pregunta, la Núria feia una altra. Sí, no, la pregunta es si Convergencia estaría dispuesto a esto. No lo siento, la Nuria. Cataluña Sí que es pot. Yo creo que es evidente que si hay que hacer alianzas están más claras por ese lado. Y que también cuando se dice Cataluña está virando a la izquierda, si realmente Cataluña está virando a la izquierda, eso no se nota. Y no se nota en estos presupuestos. Eso es lo más claro. Yo creo que Ángels lo ha explicado muy bien y lo ha explicado con ejemplos concretos, ¿no? Porque cuando el propio Junqueras propone subir los tramos más altos del IRPF, recibe un toque del presidente, que es quien realmente, o de las personas que parece que mandan en este gobierno, para decirle que eso no es posible, ¿no? O hay otras propuestas que se pueden poner sobre la mesa ya, ¿no? Como el impuesto de sucesión, etcétera. Esa es la primera. Si tú ahora sí el debate, ¿no? Que no, como dice Ángels, no estamos en un momento de a ver si los presupuestos son un poquito más de izquierdas, no, estamos en un momento con un gran sufrimiento social, con gente que está desalojando de su casa cada día, con un 30% de pobreza, niños que pasan hambre. No creo que estamos por un poquito más de izquierdas, no. Estamos en otro lugar y yo creo que si realmente las mayorías sociales catalanas, y yo lo creo, lo veo en la calle, están por eso, están por redistribuir, están por una sociedad más justa y más igualitaria, desde luego no parece ser el camino. Y luego, como apunte a lo que se ha dicho antes, ¿estos presupuestos dan pasos hacia la hoja de ruta trazada después del 27 de septiembre? Pues si eso es así, que alguien me explique por qué. Primero, porque tampoco queda muy clara cuál es la hoja de ruta. Porque unos dicen que es un nuevo 27 de septiembre, unas plebiscitarias pero contando en votos, otros dicen que no, que vamos a hacer un referéndum, que no es una DUI sino una RUI. O sea, es una hoja de ruta que va, sinceramente, va dando unas vueltas así como un poco locas, ¿no? Y también pensar que no podemos desobedecer a la troika porque no somos un Estado, tenemos que poner nuestro esfuerzo en generar el Estado, etcétera. Sinceramente, es un poquito de pensamiento mágico, en el sentido de que si tú no eres capaz de desobedecer cosas muy básicas, el techo de déficit es una tontería. España lo ha estado incumpliendo constantemente, no nos han puesto una multa porque están esperando que haya elecciones, nos la pondrán después cuando vuelva a ganar el PP por haber incumplido ese techo del déficit, que parece que es una gran subversión incluso planteárselo.
Y está claro que si no estás dispuesto en algún momento a desobedecer, no vas a conseguir un Estado, no sé, que sea con el acuerdo del Estado español, que sea el que te haga la medición con Europa. No sé si Cataluña es un 20% del PIB español. Si Cataluña se va así de repente y sale del euro, el euro se desmorona. Quiero decir, si realmente estamos haciendo planteamientos fuertes, es decir, generar un Estado propio, independientemente de lo que quieran los poderes, tanto europeos como españoles, en algún momento tendremos que dar pasos hacia allí, como dice la CUP, pero con una voluntad clara de confrontación y de asumir consecuencias que no van a ser muy bonitas. No todo van a ser manifestaciones bajo el sol. O sea, o asumimos que la independencia no es posible. Y creo que es el momento de ponerlo sobre la mesa. No, és evident que tot és millorable i que a partir d'aquí podem posar damunt de la taula qüestions dels pressupostos que no ens agraden, qüestions que ens agraden. És evident que uns pressupostos prorrogats no inclouran 285 milions del pla de xoc contra la pobresa, que no inclouran 800 i pico milions més d'augment en 3 conselleries bàsiques com és Salut, Ensenyament i Afers Socials. Però jo crec que això és el detall. Jo crec que el tema de fons és que tu no pots desobeir, o sigui, Catalunya no pot, cap govern català, i amb això estic d'acord amb l'Àngels, pot desobeir o pot plantejar-se a priori desobeir res, en aquest cas el sostre de dèficit, simplement perquè en aquests moments l'economia del govern de la Generalitat està intervinguda i en el moment que tu explicitis aquesta desobediència sobre el sostre de dèficit, és obvi que l'estat espanyol tallarà l'aixeta. No es poden aplicar impostos suspesos del Constitucional simplement perquè la Generalitat en aquests moments no té els instruments necessaris. Pot ser d'aquí un any sí, però en aquests moments no. I jo crec que el tema de fons precisament és aquest. El tema de fons, abans ho deia el Roger i estic d'acord amb l'Àngels, amb tot el carinyo també, que a vegades no hem perdut la comunicació, l'acomiadem. No, quan ella parlava de politiqueria, a vegades, i no pel Roger, sinó per tots plegats, no? Parlem del que interessa a Esquerra, del que interessa a la CUP, del que interessa a Convergència, si es trenca la baralla. O sigui, jo crec que si es trenca la baralla no afavoreix a ningú important, que no deixa de ser la ciutadania. O sigui, a la ciutadania que es trenqui aquesta baralla, aquest procés constituent que s'està encetant, quan es va viure una situació complicada que semblava que portava a repetició d'eleccions després del 27S, a posteriori del 20D semblava que qui estava més interessat en noves eleccions, o es deia, jo crec que equivocadament, però es deia que qui estava més interessat en noves eleccions era Catalunya Sí que es pot, precisament perquè la gran victòria d'en Comú Podem li podia facilitar en unes noves eleccions un major resultat en unes eleccions autonòmiques. Però això era el que més convenia? Jo crec que no. Per a la gran ciutadania no. Jo crec que l'única opció per Catalunya, si realment volem tot el que s'ha plantejat en aquesta taula, és donar-li a la gent, que ens oblidem moltes vegades que els partits són molt importants, però que aquest és un moviment bàsicament cívic i civil, donar-li a la gent la clau de l'arquitectura d'un nou país. En l'actual, trencar la baralla, l'únic que beneficia és els de sempre. És els de sempre. Fins i tot, encara que això després portés a unes eleccions en què es pogués conformar una majoria d'esquerres. A veure, no. En relació a tot l'escenari aquest que va anar dibuixant i que semblava que es pogués conduir o no cap a noves eleccions, jo vull afegir una cosa també, que és que el procés ha demostrat sobradament la seva capacitat gairebé lisèrgica per generar solucions, continuïtats, idees imaginatives i tota mena de sorpreses. Per tant, diguem-ne, no hem de ser deterministes amb el tema de que puguin haver o no noves eleccions. Sobre el tema de desobediències, no?, que abans ho comentàvem. Efectivament, la qüestió de la clau de la caixa és prioritària, diguem-ne, no? És a dir, doncs, amb tot el tema, per exemple, d'impagar els interessos del deute, etc. Doncs aquí un govern que volgués desobeir trobaria moltes dificultats, però també és veritat que de vegades perquè passin coses s'han de forçar les situacions, s'han de forçar les situacions, i si no es forcen situacions inèdites que ens obliguen
s'ubiquin en escenaris desconeguts, probablement tot el que acabarà passant sigui una repetició d'escenaris coneguts. Per tant, es pot aplicar desobediència al límit de dèficit perquè si no ens tallaran l'aixeta, no sé què? No ho sé. Potser sí o potser no, però en tot cas, si no es fan accions que vagin en aquest sentit, no ho sabrem mai. No ho sabrem mai. Però, a més, un últim apunt, diguem-ne, no? I aquí també estic molt d'acord amb l'Àngels, és a dir, a Catalunya, la Generalitat té la possibilitat, encara que menor, però té una possibilitat important, de legislar sobre els IRPFs, sobre el 50% de la recaptació de l'IRPF que arriba directament. La reacció gairebé d'urticària que hem vist en alguns responsables de Convergència en relació a una mesura tan tímida com gravar una miqueta més les rendes superiors a 100.000 euros, que no és precisament una mesura anticapitalista, sinó que és una mesura, doncs, bueno, això és realment denota, no?, que aquí hi ha molt poques ganes d'intentar arribar a acords, perquè és que si t'has de posar d'acord amb una colla de comunistes, i faranduleros com els de la CUP, i no estàs ni disposat a augmentar una dècima a l'IRPF dels que cobren més de 100.000 euros, home, doncs jo crec que aquí hi ha un problema, evident. Vull dir, clar, és que jo crec que això és bastant de carrer, no? Per tant, aquí em fa l'efecte, i a mi em sap una mica de greu també, que moltes vegades hi ha la CUP fent molta pressió per aquesta banda, en part d'Esquerra Republicana la pot fer o no la pot fer, però a mi em dóna la impressió que moltes vegades Catalunya Sí que es pot esborra d'alguns d'aquests debats, diguem-ne, no? És a dir, en això ja està, no? Vull dir, aquí no entrem perquè qualsevol escenari de negociació ja debilita una mica el nostre relat, no? I no sé si tampoc és molt productiu això, perquè si tinguéssim la CUP, Esquerra Republicana i Catalunya Sí que es pot, i fins i tot el PSC fent pressió per poder pujar els impostos als més rics, doncs no sé, al final igual Convergència hauria d'acabar cedint mínimament, no? Amb això també, però bueno, és una mica com a reflexió. Ara... M'ho apunto, Apunta, Albano. Però a veure, vull dir que està clar que totes les mesures són complicades. Ara, jo aquí voldria esmenar una mica també a la Núria, que m'encanta debatre amb ella, quan diu, no, és que no ha passat res, no, perquè si hi ha hagut un viratge cap a l'esquerra, doncs no s'ha vist. El procés ha servit en certa forma per emmascarar i salvar Convergència. No ho sé, jo no tinc una bola de vidre que em permeti veure què hauria passat en els últims anys a nivell electoral si el procés no hagués existit. No ho sé, no lo sé. ¿Tú ho saps? Sí, no. Tu saps que no. Mira los resultados electorales, no habría. Tens aquesta capacitat màgica de saber-ho. Se están hundiendo, no tendríamos un presidente ahora, sí. A Espanya, que no hi ha hagut procés, qui va guanyar les últimes eleccions? Bueno, pero no es la misma situación, ¿no? El Partido Popular no está en caída libre como Convergencia. Qui guanyarà les pròximes eleccions? El Partit Popular. És a dir... Veremos. Bueno, ja ho veurem. Acabas de dir que no tenies la bola de vidre. No tinc una bola de vidre, però tinc certes intuïcions en relació a aquest punt. Però... Ens queden 3 minuts. No, simplement... Des que hi ha procés, el que tenim és... Abans de començar el procés, tenim un partit que és Convergència amb més de 60 diputats. 5 anys després, Convergència té 30 diputats. Home, a mi no em sembla anecdòtic, però bueno, igual sí, Igual Convergència està en el millor moment de la seva vida. Jo crec que a vegades confonem entre el que serien uns pressupostos de gestió en una legislatura normal i amb el que és una legislatura excepcional, en què jo crec que la gent també exigia mesures i propostes excepcionals. I crec que alguns sectors de Junts pel Sí això no ho comparteixen, no estan disposats a arribar fins aquí. Per què? Perquè llavors acabar tu gestionant, fent política de gestió autonòmica, i cada vegada que tu necessites fer una gran mesura, treure el gran lema de la independència i dir, si no us subordineu el que jo et demano, no hi haurà independència, es trenca el procés i ens en anem a eleccions, això
té molt poc a veure amb una lògica que es va explicar durant tot el període preelectoral, que era la recuperació de les sobiranies, la recuperació de la sobirania econòmica, la sobirania política. I en aquest sentit, les partides que s'estan proposant no donen per compunt ni situacions de pobresa, és a dir, la renta mínima garantida que es va aprovar es necessitarien 10 vegades més la partida econòmica que aquests pressupostos plantegen. Per al tema de la pobresa energètica, 4 vegades més. El tema d'ensenyament, per exemple, ja han perdut un 20% de poder adquisitiu. Els professors s'han tancat centres, s'han tancat línies, polítiques de privatització, sense recursos, i aquests no s'hi donen sortida. És evident que no. Ara, que s'està negociant, que es pot anar més, sí, fent mesures excepcionals, no des de la lògica de la gestió autonòmica, si no, no ens en sortirem. I aquí la crida és que Esquerra sigui valenta i que pensi en el país i no en Convergència. Aprovar pressupostos en un procés tan complex com el que vivim, en què els republicans governen amb els liberal-conservadors però després han de pactar amb els anticapitalistes, etc., és molt difícil. Ara, jo dic una cosa, és millor governar amb aquests pressupostos de Junts pel Sí que amb els que va fer el senyor Mas Colell, prorrogats. Igual que penso que hauria sigut molt millor governar Barcelona amb uns pressupostos fets per Barcelona en Comú i aprovats per la CUP, que no el que va fer la CUP, que és permetre uns pressupostos prorrogats del senyor Trias. Núria. Yo solo un pequeño detalle, y es que los procesos constituyentes se hacen en la calle sobre todo, y se hacen en la Plaza Cataluña durante el 15 de mayo y en frente del Parlamento, y se hacen con la movilización. No se hacen en un despacho, ni ya hay varias constituciones catalanas que van abriendo cajones y sacan una cada día. Si queremos un proceso constituyente tenemos que hacerlo en la calle, con participación y con democracia. Es la única manera de dar la vuelta a esta situación. De l'Assemblea també ciutadania que participa activament en la transformació d'aquest país. Aquest debat el tindrem en un altre moment perquè se'ns ha acabat l'hora. No hem parlat de números, he dit que darrere dels números hi havia molta política. No hem parlat... Per sort Àngels ha parlat una mica més de números. Àngels ha parlat una mica més de números. Qui vulgui veure els números, perquè els números hi són, si vas a Google i poses Vicepresidència Generalitat de Catalunya, aquí et surt un link que posa pressupostos 2016. Són unes 3.500 pàgines on te podeu veure molts números, moltes lleis d'acompanyament, de les quals no es parla gaire però que tenen un factor important, i si teniu un somni, demà ens envieu un resum a tots nosaltres i ens el llegirem amb molt de gust. Fins dimarts que ve. Moltes gràcies.